Deia el poeta Nicolas Boileau que cada edat té els seus plaers, la seva raó i els seus costums. Els jubilats i els joves de 20 anys viuen en mons molt allunyats, però poden ser complementaris? Quina maleteta més petiteta que has portat. Sí, home, aquí ve l'altra. Hola! Que no hi ha res que fer, nena. No sé, però em sembla que podries donar-me un cop de mà, no? Tu creus que això és normal? Pues està ordenat. Això està ordenat? A Catalunya, una quarta part de la població són persones grans, de les quals unes 300.000 viuen soles. Trobo a faltar fer d'àvia i fer-los croquetes i fer totes les coses que fem les àvies. Ploris, que em faràs plorar a mi, jo també porto rímel. La majoria dels joves encara no han pogut independitzar-se. El motiu és que per fer-ho haurien d'invertir el 120% del seu sou per pagar el lloguer per si sols. Jo m'he independitzat des de fa molt poc i el lloguer me'l paguen els meus pares perquè és impossible que jo pugui pagar-me'l. Per què no intentar que s'ajudin mútuament? Yo también soy burbuja. Burbuja pasada, pero burbuja. ¿Cuánto el último? De María Macho. Ho he fet tot. Ho he fet tot. Joves i jubilats, són tan diferents com sembla? Ara ho descobrirem. A la Rosaura li ha sabut greu que l'Ivan no valorés gens ni mica el sopar que li havia fet. L'Ivan se n'ha adonat i, per compensar, li ha preparat una sorpresa. Estàs nerviosa o què? Home, doncs sí, nerviosa. Estic molt nerviosa. Ojo. Ai, mare de Déu! Ets molt perillós, tu, eh? A veure... Estaves nerviosa avui? Nerviosa, intrigada. Intrigada, eh? Sí, nerviosa no, intrigada, a veure, tinc aquell, com es diu, aquell gossanillo aquí dintre, de dir, a veure, què passarà, on te'n portarà? Tu seràs mi baby, Solo tu mi baby, baby de mi amor. Veus alguna cosa, tu? Què vols que begui? Bueno, tranquil·la, eh? Escolta, però, a veure, agafa'm de la mà. Va, anem. Jo que tinc ganes que em treguis aquest mocador ja. Calla, collons. Jo quan estic amb la Rosaura sóc jo. Sóc així. Què passa? Passa algú? Gata, t'agrada? Va a casa. Queda't quieta. Et trec el mocador? Com t'imagines l'home? Ros i amb els ulls blaus. Sí, nena, doncs t'hauràs d'esperar, perquè no és un home, ni és ros, ni té els ulls blaus. Què hi ha allà a la dreta? Ai, el globo! Què, carinyo? Ai, el globo, per favor! Hosti, tu, la meva il·lusió. Puja en globo. Ara m'entens per què t'he dit? Que fort! Plores d'alegria, no? Me cago en Déu. Gràcies. No m'ha donat per riure, m'ha donat l'emoció per plorar. Ha sigut algo que no m'esperava, veure aquell globo allà, com si veiés màgia, pensava, no pot ser, no pot ser. Em feia molta il·lusió veure-la feliç. Se m'ha trencat el cor quan s'ha emocionat. Jo he hagut d'aguantar-me. Vale, sortim. Què, carinyo? Fantàstic. Go to the ends of the earth for you to make you feel my Ho he love. fet tot. Gràcies a tu. No m'esperava que li van fer aquesta sorpresa, ni molt menys. La meva por més gran, si hagués de resumir-la, la vida. Però per què tens por a la vida? Perquè tinc por a no caure bé, a no agradar, a no tenir feina de lo meu. Ivan, t'estimes a tu mateix? Jo, que m'he d'estimar a mi mateix. Llavors per això et passen aquestes pors. I no he estimat mai en la meva vida. Doncs tens que començar per estimar-te Doncs a ja tu m'explicaràs mateix. com ho faig. Començo a veure l'Ivan de debò perquè és una màscara, vull dir, ja ho he dit, una armadura sencera. Si tu a un institut o una escola sempre estan ficant-se amb tu, acabes pensant que el problema ets tu. Sí, un bully. Sí. La vida és un llibre. Vas passant pàgines,
Vas passant pàgines, pots tornar enrere a repassar-les, però no tornar a fer-les. El consell que m'emporto d'avui, estimar la vida, i tot el que m'ha passat forma part d'un altre capítol, obrim un nou capítol i ja està, no passa res. El millor que he fet a la meva vida és això. L'Ivan m'ha donat tanta confiança, agafat de la mà i tot el rato gaudint i donant-li les gràcies de poder haver aconseguit aquest somni tan gran. He pujat, he gaudit, he vist unes vistes meravelloses. D'allà dalt no es pot explicar. Es té que agafar i provar-ho. Picant, vull dir, és això la casa de la tortura o què? Que no hi ha res que fer, nena, perquè venen a sopar per conèixer tot tu. No sé, però em sembla que podries donar-me un cop de mà, no? I així ens aprendries alguna cosa. Al sopar estava una mica callada perquè és que jo crec que les meves cares ho deien tot. Mira, aquest, per exemple, és cotó. Sí, bueno, que no m'ho compraria aquí ni de broma, Ni de flaix, perquè és que no. No, perquè no em va, o sigui, ho toca a tothom. Hi ha gent que cridava i tot, que per què crida aquella gent? Arriba l'hora de la veritat, l'hora de fer la gran pregunta, i començaré per tu, Ivan. Ha estat com t'esperaves viure amb la Rosaura? Hi ha hagut sorpreses? Bueno, han hagut sorpreses.